Aquest matí han trobat un carrer tancat a Ferreries i és que el Col·legi de Sant Francesc d'Assís forma part de la xarxa de centres cooperants. El tema que treballen és el canvi climàtic. La mestressa d'anglès, Tònia Torres, ens explica els detalls. L'activitat conjunta que celebrem aquesta setmana és l'aparcament per un dia. Aquesta activitat consisteix en deixar algun espai que sol ser per cotxes, aparcament o un tros de carrer, per dedicar-ho a les persones. I nosaltres hem tret les nostres activitats educatives o hi farem l'escola al carrer. Als alumnes la idea els ha semblat en general positiva. Sembla molt bé per passar una bona estona a l'escola també. Jugàvem tots junts, amb tots els cursos. M'agrada això per passar el temps. És molt guai poder jugar amb els amics. Em sembla molt bé perquè hi ha diferents jocs. I aquest Parking Day m'ha semblat molt guai, molt divertit. Un dia especial per crear consciència sobre l'escalfament global.